Bar comença el partit a la ciutat esportiva Antoni Asensio, la jornada 38 d'aquesta tercera divisió balear. Avui pot ser un gran dia per al Reial Mallorca, per al club vermell, que pot aconseguir l'ascens del seu filial a la segona divisió de la federació. La pilota de Javier Alina és bona, li arribava la pilota allà, demanava la falta, però no li queda aquesta segona jugada. Miguelito se'n va cap endavant, Miguelito posa la sisena al Vines, qui la posa finalment arribarà, entra, gol! Gol! Aerolínies Gallà, Cudem, avant! Marca el Mallorca B, marca Pep Gallà. Quina centrada de Javier Albín, el caramelito del 7. I Pep Gallà, que no falla, marca el Mallorca B. S'avança l'equip de Julián Robles. Quina... Que lo pedíamos, Pablo, las aerolíneas de Pep Gallà. Sí, la verdad que ha sido un golazo. Ha calculado el tempo de puta madre. Y sobre todo... Albín también, un balón increíble, tiene una zurdita. Vaya caramelo, ¿eh? Sí, es que ha sido balón de gol y muy buen remate. S'ha avançat el Mallorca, Joan Miquel ha fet el més difícil, que era marcar el primer. Estan protestant els jugadors del Manacor, que s'havia inventat un córner. Se'n vol anar cap endavant en Xavi, alerta amb el Manacor, alerta també la directa d'aquest aquí. S'anticipa molt bé David Valverde, cap endavant, diu el Mallorca, cap endavant, diu el filial. Li demanava l'altre costat, però és que ja ho deien, té molta velocitat. I Bradia Baté, mira David Valverde, fins segon ha arribat de campo a campo, i tiro perquè me toca, quina pilota, Julián Robles. La tocada providencial, el defensa del Manacor, perquè entrava Javi Llabrés, estava tot sol al banda del Mallorca. Quina pena, que bona era. La corna, la pilota d'Albín, boníssim, cercava el cap de David López, li queda la pilota, li ha Centuf, que veu, aguanta Centuf, la ficava de dins, però tapa, rebutja la defensa del Manacor, alerta aquesta pilota que s'ha d'acabar perquè s'han de col·locar Gallà, que ja torna a posició Llabrés, que la fica, la malla de Llabrés cap a Centuf, que la fica, cap a Andalís, gol! Gol! Del Mallorca, bé marca! L'equip de Julián Robles, que vol donar la passada cap a la segona divisió de la federació, que bé ho ha fet Llabrés, passada de poesia. Gelia Centuf, que la tocava cap endarrere, l'ha tocat un jugador del Manacor, que ha entrat dintre de la porteria, marca el Mallorca B, marca l'equip de Julián Robles. Joan Miquel, això està una mica més a prop. Està més a prop, però se fa molt llarg, perquè encara queda mitja hora de partit. I com diu en Pablo, vull dir, és que ja són minuts que s'obren, i que de cada vegada ho veiem més a prop. Jo crec que l'equip està molt bé, està competint en el màxim, vull dir, miren David López progressant, fent d'extrem, la passada d'en Javi, i bueno, aquesta finalització ha estat espectacular. La posarà en joc, demana Llabrés en curtet, l'aguanta Javi, l'aguanta Llabrés, la pica a la central, quina pilota cap a Tobar! Quina pilota acabava de ficar Javi Llabrés, la saga de la manga, este chico! Quina pilota, menos mal que ha arribat Nobro per ficar-li la cama, però... Madre mía, Pablo, yo no l'havia visto. Balón espectacular. Poco más, ¿eh? Yes. Mira, es que lo veiem aquí repetir l'acció de Javi Llabrés entre dos jugadors, la pilota, però perfecta, preciosa, cap a Jaume Tobar, que se relamia el capità del Mallorca, que ve, se'n riu Jaume Tobar, perquè era molt bona, la centrada de Javi Llabrés. El otro futbol que... amb un equip que també... Li queda Ibra! Gol! Ibra Diabate, que el màxim golejador s'havia de sumar a la festa del gol, s'havia de sumar en aquesta exhibició del Mallorca B, que vol ser campió, que vol ascendir. Marca Ibra Diabate, 22 gols ja aquesta temporada, aquest home du el gol a la sang, Ibra Diabate. Madre mía, Pablo, tenía que ser él hoy, ¿eh? Sí, se la regalas, te la enchufa, no te va a perdonar. Es una barbaridad la temporada de Ibra Diabate. Joan Miquel, broche de oro en Ibra Diabate, una temporada para enmarcar. I superant totes les dificultats, lesions, vull dir que ha estat una temporada molt intensa, molt dura, però mira, en el final, en quin nivell ha arribat fins en el final. Quina barbaritat, la temporada d'Ibra Diabate. Julián Robles, que ja se saluda amb els jugadors
amb el cos tècnic del Manacor, David Valverde, que pot arribar a línia de fons, David Valverde, que ho fa del mil meravelles, David Valverde, dintre l'àrea, David Valverde, li fan penal, però aguanta, li toca per Tomàs-li que d'Elias, quina mà acaba de ficar, on l'àrbitre que xiula al final del partit, el Mallorca, que aconsegueix l'ascens a la segona divisió de la federació, el Mallorca B, que ho fa 5 anys després, el Mallorca B és el campió de tercera, ho ha aconseguit amb molta lluita, amb molt esforç, en aquesta tercera divisió de la federació, tothom allà, tothom entrant al camp, tenim a Julián Robles, emocionats a tots els jugadors d'aquest Mallorca B, el Manacor que abandona ja el terreny de joc, l'equip celebrant aquesta victòria, aquest ascens. Sí, la veritat és que avui hem trobat la recompensa de la temporada i després d'altre any que no hem pogut ascendir i bueno, a disfrutar ara. A disfrutar perquè quina temporada, ha estat increïble i la veritat és que us ho mereixeu molt des del 25 de setembre que no s'ha perd, que això és una veritat. Sí, ara hem començat un poc malament però ens va servir per tocar peus en terra i bueno, aquí tenim el resultat. Sí, sí, ya tocaba. Creo que después de tantos años buscándolo, al final hemos conseguido. El año pasado, que fue mi primer año aquí, nos fuimos muy jodidos y nada, creo que ya nos lo merecíamos y este año ha tocado y nada, ha tocado disfrutar y nada, dar las gracias a los compañeros por todo el trabajo que hacen cada día y al final tiene resultados y aquí se ha demostrado. Temporada increíble, ¿eh? Desde el 25 de septiembre que no se pierde otra portería cero, la temporada es para enmarcar. Sí, sí, la verdad que... Que la hostia, que se ha hecho una temporada muy buena, al final por eso han sobrado partidos y todo, y al final creo que el trabajo da los resultados y se ha visto. Pues ha costado, pero estamos aquí ya, ¿eh? Sí, creo que hemos acabado de la mejor manera posible, ganando al segundo clasificado, que es todo un equipazo, y bueno, los chicos se lo merecen por el trabajo que han hecho durante todo el año, y estamos muy contentos, bueno, a celebrarlo y a disfrutar del tan ansiado ascenso que nos ha costado estos últimos años. Pero merecido también para ti, ¿eh? Que ha mucho sufrimiento, dos años que quedándose ahí a las puertas, este año se ha conseguido y por la puerta grande. Sí, encima los chicos, la verdad que lo han hecho bastante fácil. Todo el sufrimiento que habíamos pasado estos años anteriores, pues durante todo el año el equipo ha sido solvente, ha sacado bastantes puntos a los rivales y bueno, ya acaba de la mejor manera posible, ganando en casa, con la afición, muy contento por todo, muy feliz. Y ahora a seguir, ¿no? Sí, bueno. Quedan cuatro partidos aún de liga, hay mucha gente que se está jugando cosas y hay que tener máximo respeto por todos los rivales y por todos los equipos para que nadie pueda decir absolutamente nada de nosotros. Ya Sandro nos lo decía, en minuto 80 decía, me quedan 10 minutos para llorar como una magdalena, no sé cómo están los sentimientos ahora de Julián Robles. Bueno, está bastante controlado, ya lloré bastante en los dos últimos y bueno, muy, muy feliz, la verdad que muy feliz y sobre todo por los chicos que se lo merecen, que se lo han ganado. Lo que tots esperàvem i al final ho hem pogut aconseguir. Bueno, vaya partida. Aquell passe cap a Elias en tu, màgia pura, eh? Bueno, de Vic que me rompies espai i la veritat és que ho han portat molt bé i al final, pues, bueno, està gol en propi, però va, també val. A nivell individual, imagina que temporada per emmarcar, eh? En primer equip, molta presència, aquesta sense segona ref, la veritat és que molt content, no? Sí, molt content. Ojalà que el primer equip pugui mantenir aquesta categoria seria el perfecte. Bueno, pues a seguir i a celebrar-ho. Moltes gràcies. I sobretot és pujar a categoria, tenir una alegria i l'any que ve aquests atlots que estiguin en el Cadial puguin viure un context més exigent i on puguin seguir evolucionant i que estiguin preparats per al primer equip. I al final estar segon a ref m'ho ajudarà això, a viure un dia a dia més exigent. Broche d'oro, una temporada increïble d'aquest equip que ara ho dèiem des del 25 de setembre que no perd, és que és una barbaritat, són 32 jornades on l'equip no ha perdut i avui ve el segon classificat i guanyes 3-0. Sí, no, la temporada ha estat magnífica, en tots els sentits han superat molts obstacles, dificultats de lesions i bé, el que han fet és complicadíssim, és veritat que el nivell de tercer en guany possiblement en la estructuració de categories ha baixat un poquet, però així tot és complicadíssim estar, com dius, 32 jornades fora a perdre i a més després de l'inici que va ser bastant dubitatiu amb dues derrotes i bueno, ha estat és d'admirar el que ha fet el cos tècnic i els jugadors. Ara ho han de celebrar una miqueta, no? Imagina que és veritat que hi ha partits encara, queden 4 jornades, però imagina que una mica més tranquils, no? Sí, ara el que han de fer és celebrar-ho, disfrutar-ho, que ha sembrat temps per tot i, bueno, seguir el màxim professional possible perquè aquestes 4 jornades que queden
seguir treballant i millorant, i, però bueno, òbviament ara és el moment de celebració i hem de... i s'ho han de passar bé, ja està, que és important, que s'ho passin bé, que és important. I preparar ja una miqueta per damunt de la temporada que ve. Sí, ara tenim, a nivell de club tenim sort, perquè bueno, tenim aquests dos mesos que ja de màgia, entre que ja mos queden més de competició, que ja sabem on estarem, i bueno, tindrem més temps per planificar i per decidir el futur dels aldots on estaran, i bueno, saps, també això que guanyam els que volen cangar més de la part administrativa que no el dia a dia en el camp. Sí, fins que no acaba i és segur, no se pot dir ho tenim, però vamos, aquest equip s'ha merescut, ha lluitat i més que ha pogut fer impossible. Des del 25 de setembre que no perd, eh? Quina temporada ha fet aquest filial, i sobretot que pugen a una categoria on ha d'estar sempre. Sí, jo crec que nosaltres tenim que estar en categoria de ref, o sigui, segona vez, perquè m'ho mereixem, de que ara és primer equip i tenim més projecció per pujar i ascendir, que no tercera. Nosaltres mereixem aquesta categoria que tenim, no. La siguiente. I amb això, pues, arribarem amb aquesta foto oficial de l'equip que també estan fent l'equip que jugarà la temporada que ve la segona divisió de la federació. Amb aquesta manera i amb aquesta alegria, mos despedim, mallorquinistes, la temporada que ve. Esperem estar a primera, però segur que estarem amb aquest filial a la segona divisió de la federació.